En el ple anterior vaig demanar diverses coses i ara que ja han passat les festes, a nosaltres ens agradaria que es desglossara un poc cada cosa que ha costat. I respecte al tema del referèndum, voldríem saber si aneu a fer-lo, com aneu a fer-lo, si aneu a preguntar el que vau comentar de si són les dates o és cap al cap de setmana, i si el tema dels bous aneu a preguntar-ho o no aneu a preguntar-ho, si ho tenim ja decidit, com aneu a fer-ho, doncs ara ens agradaria saber-ho. Sí, perquè de les festes que... Lo de les festes, jo vaig, que consta en l'acte que hem aprovat, que jo vaig demanar que el pressupost, cada cosa el que havia costat. Per exemple, la verbena, el desglosse del conjunt de les festes el que ha costat. Els bous que costen, què li suposa a l'Ajuntament. Tot això ho pot desglossar. Després, també vaig preguntar el tema dels cursos de FOTAES, de formació. Vaig demanar que si havíeu fet una valoració o si s'havia fet una xicoteta memòria per part del professorat, que ens agradaria tindre-la per veure com ha funcionat, i també, i ara, a banda de que ara ho demanem a treballar, si ja teniu previst, si heu fet alguna planificació ja per a aquest curs, d'algun curs en concret, si ho teniu ja o si penseu planificar alguna cosa que duri tot l'any.